Les Planes d'Hostoles ha organitzat per 15è any consecutiu la Fira de la Fusta durant les festes de la Santa Espina. Aquest any els organitzadors han donat una especial importància als jocs tradicionals de fusta per atreure el públic infantil i familiar. Hi ha molta tradició de jocs de fusta i el que hem volgut doncs, és que hi hagués una mostra de tot aquest tipus de jocs, des del cable doncs, a una cúpula de Leonardo, que són diferents tipus de jocs que són molt espectaculars i que a la gent doncs, els agrada molt doncs, provar-ho, i jo crec que la prova és que en aquests moments doncs, molta mainada doncs, estan jugant per tots els raconets d'aquesta plaça. I per tant jo crec que hem aconseguit el que volíem. L'objectiu del replantejament de la fira és que, en aquests temps de pantalles i noves tecnologies, nens i nenes poguessin aprofitar l'ocasió per tornar a jugar amb jocs tradicionals, per tornar a l'essència i fer-ho de manera col·lectiva a la plaça nova de Les Planes. Entre altres activitats, es va fer també un taller de baldufes, amb el qual petits i grans van gaudir d'allò més. Sempre hem de buscar aquelles noves coses que puguin acabar sorprendre a la gent que ve, no? Jo crec que, independentment de si funciona més bé o menys, doncs, el que hem de buscar és que sorprendre i que la gent doncs, cada any digui hem d'anar a veure aquest any què porten de nou. Al llarg de tota la jornada hi va haver espectacles infantils, així com tallers i mostra d'oficis per als més grans. La plaça es va omplir, com ja és habitual, de parades d'artesania i productes de proximitat.